En el Consell d'Alcaldes celebrat aquest dimecres a Oliana s'ha decidit ampliar els serveis que el Consell Comarcal oferirà als ajuntaments i també que els consistoris disposin de més informació sobre els serveis existents, ja que en una enquesta feta entre les corporacions locals s'ha descobert la poca utilització que fan alguns ajuntaments dels serveis del Consell Comarcal. I ara el que treballarem amb petites experiències durant uns mesos, pel que fa referència, dic a tall d'exemple, amb comptabilitat, amb assessoria fiscal i amb algun altre aspecte, i a partir d'aquí, amb el que queda d'any, intentarem posar les bases perquè a partir del proper any molts serveis que en aquest moment no s'estan fent, poder-los posar sobre taula perquè els ajuntaments en puguin disposar. Durant el Consell d'Alcaldes també s'ha parlat de biomassa. En l'anterior projecte el soci majoritari s'ha desdit i ara s'ha buscat una empresa de la comarca per portar-lo endavant, però redimensionat. De sortida és un finançament molt petit perquè el que necessita aquesta empresa són les eines per poder anar a treballar al bosc. I les eines per poder anar a treballar al bosc són eines que en el conjunt d'un compte d'explotació no són significatives. Ara bé, sí que caldrà en una segona fase, en el moment que es vulgui anar ja a la fabricació de pèl·let, o sigui, ara la fabricació de pèl·let el que es faria amb una empresa externa, amb un sistema que es diu maquila, jo et porto la matèria primera i em tornes pèl·let, i per això et pago uns diners i ja està. En el moment que es vulgui tirar endavant i fer la fabricació pròpia, evidentment llavors els diners que s'han de portar són importants. La futura societat estarà oberta a la participació dels ajuntaments.